Doncs ja ho tenim, comencem una nova aventura. Ara et pujarem fins al País Basc seguint el camí ignasià, o sigui, farem un camí ignasià en sentit contrari, a veure què tal. I res, i finalment acabarem a Deva, on m'estaran esperant. Però bé, això és l'última etapa, després a Deva, i la resta, doncs, a veure què ens depara aquesta nova aventura. Uns 10 dies, uns 660 quilòmetres, i res, seguint les marques de Sant Ignasi, però en sentit contrari. Doncs vinga, som-hi a gaudir i esperar que la calor no ens faci molt la guitza. Amb il·lusió! Bon dia, sortim de Lleida ben dureta, ja que avui ens toca arribar fins a Bujaraloz, creuar part de Monegros i les temperatures esperen molt altes. Però res, no hi ha res com matinar. A tope i amb il·lusió! Som aquí, tossudament alçats, proclamant el nom, el temps i el lloc que ens dol i pertany. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Pujant al port de Fraga per l'antiga carretera, que no l'agafa ningú, es va tranquil·let, però Déu-n'hi-do. No siguin les 10 del matí i ja comença a apretar. Però bé, arribem al Tipa de Monegros i en teoria és bastant planer fins a Bujaraloz. Som-hi amb il·lusió! Fer
allà que es veu és Bujaralo, final d'aquesta quarta etapa, 81-82 quilòmetres desnivell. Som aquí. Doncs ja ho tenim, Saragossa, final d'aquesta cinquena etapa, equador de la ruta, aproximadament, avui uns 77-78 quilòmetres. I déu-n'hi-do, ens ha pillat el Solano, demà matinarem una mica més. Però bueno, ja ho tenim, a tope! Tell me what it isn't fair, boss. I'm wasting time, cause it's my highest baffled and every situation understands well the anecdote of chasing delegations to your dollars. Yeah, da. Cause I'm wasting time, not wasting money gained, and all the cigarette stocks I have never smoked. All the letters that I have never said. Now you're sitting by the swimming pool, but he wasn't scared, 'cause he was against time, I was against chance. And getting older, it's not been on my plans, but it's never. Etapa llarga, per ara la més llarga, 91 quilòmetres, i som a Tudela, que estan de festa major. Això és la plaça Los Fueros. Encara hem arribat a una hora de 100, doncs res, a descansar i demà a Logroño. Som-hi! Aitor se ha dado la vuelta, no le queda mucho a Manuel, tampoco a Ineco.
pongo por testigo. He sido mi único y peor enemigo. Yo me perdono pero nunca olvido. Glorias y penas llevaré conmigo. Ay, a donde vaya el agua del más bravo río. Mírame. Doncs acabem d'arribar a Logroño, davant de totes les adversitats, 100 quilòmetres des de Tudela. No esperava fer-ho, però avui el dia acompanyat. Ha plogut, està tapat i sensacional. Hijo de la tierra, peregrino del mundo en el que vivo. Creía ser ombligo, siendo un niño más primitivo. Logré llevarme bien conmigo. Quiero dormir tranquilo a la sombra de un olivo. Quiero sentir vértigo, a volar lejos del nido. Y al firmamento pongo por testigo. He sido mi único y peor enemigo. Yo me perdono pero nunca olvido. Glorias y penas llevaré conmigo. Ay, a donde vaya el agua del más bravo río. Ja estem al Puerto de l'Aldea, 1.000 metres d'alçada. Buah, brutal! I ara creuem el País Basc un altre cop. Però déu-n'hi-do, vaya pujadeta. Petita variant del camí de Sant Ignasi, passant per Bernedo, Conde de Treviño, però sortirem, farem 4 o 5 quilòmetres més. Hijo de la tierra, peregrino. Doncs acabem de pujar a l'ermita de Santa Teodosia, des de Sant Vicente de Arana. Déu-n'hi-do la pujada, sort que està asfaltat, però vaya rampotes. Euskalduna gera, Euskal Herrikoa, ez nekea, ez da bide txarra, gora, gora, neska mutilak, du, Euskalduna gera, Euskal Herrikoa.
Doncs ja ho tenim aquí, el veranito vasco, no falla. Creuar muntanyes i ja veieu quin panorama. Doncs res, ara toca una baixada fins a Oñati, 9 quilòmetres, i el dia donen així plujós, però bueno, no moltes hores. O sigui que anirem fent xino-xano. Avui ja acabem la ruta fins a Loyola, Camí Ignacià del revés, i demà tirarem fins a Deva, que ja estem a les acaballes. I arribarem al Cantàbric. Doncs som-hi amb il·lusió i és tiempo vasco! Està plovent i no tinc cap pressa. Està plovent i no tinc pas son. Doncs allà al fons es veia la cúpula del santuari de Loyola. Què vol dir això? Doncs que hem acabat el camí ignacià en sentit contrari. Tot i que la ruta acaba demà a Deva per aconseguir arribar al Cantàbric. I de pas al poble de la Sílvia. Doncs res, content. I el pensament vull refrigerar. No tinc paraigües, però m'és igual. Està plovent, però em vull mullar. Hola, Miquel Ángel. ¡Buen día! ¿Qué tal? Ya ¿Por dónde andas? estamos en Euskal Herria, ja hem arribat a Azpeitia i ara farem l'últim tramet creuant més muntanyes fins al Cantàbric, fins al poblet de Deva. Important posar llum perquè ens vegin. I res, anem a gaudir del País Basc. Agur! Koloretako ametsak ez nagoenean, eta ezin loak hartu gau eristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailertzera doa. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap avall, quan et crido a la muntanya, l'eco em va contestant. Quan et faig en margarides la pulsera de colors, vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és passió. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que has vist. Dia a dia, som pintes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Els meus ulls són com bombetes i els meus llavis riuen Que no, fort. les desgrado No des puc d'aquí. amagar el que sento quan em mires tan de prop. Menudo Ara youtuber, ja no no sé sé què em passa. ¡Llegada! Deixa de ballar. El carrequin Orxabarra. Doncs res, estem aquí al Festival de Monegros, que jo per sort ja passo abans de que arribi tota la marabunta i espero estar ja a Bujaraloz, dutxeta i Déu-n'hi-do. Hi ha un desplegament de polis que flipa. Dec ser l'únic raro que va per aquí. Maite zaitu, maite zaitu. Ha estat impossible. Passat del port de Fraga, hem pillat tot. I no vull pensar la gent que està allà al Monegros de Festival, que comencen d'aquí una hora, a les 2:24 hores de xumbi-xumbi. Però brutal!